Que no surti d'aquí. Divendres vam veure la 6a gala d'Eufòria, nosaltres, i 247.000 espectadors més, amb un 16,1% de quota de pantalla, però, això sí, ja ho han dit, i ho repetirem, tenim la sensació que va ser la gala més injusta de la història d'aquest programa. I mira que n'hi ha hagut moltes, injustes, perquè sí. Recordem que la Sofia Coll no va entrar a la final de l'any passat. I jo tinc una teoria, que no sé si voleu que la desenvolupi ara o més tard. No, Mira, home, crec que és la mateixa que tinc jo. Aviam. Que és que hi ha una estratègia claríssima per fer fora alguns concursants. Ho sento, ja sé que això sempre dirà la gent del programa. Que Laura, no, és jo no veritat, vaig per aquí, que jo no vaig per aquí. No vas Tu a- vas una mica més amb el paper de plata al cap. Jo el que vull dir és que, És més veritat. a nivell televisiu, divendres hi havia una estrena potentíssima, que de fet va superar Eufòria, que és Tu cara me suena. Ah. Hi havia Estic al teu molta equip. expectació per aquesta estrena. Què volia fer Eufòria? Posar una nominació dificilíssima, amb dos Sorprendre. dels pesos pesants de l'edició. Volia sorprendre cap aquí. Per captar Què passa? l'atenció. Per captar l'atenció. Què passa? Que se'n va encarregar un de molt important. El tret per la I culata. que no té cap Correcte. sentit, perquè a veure com aguantes tu les properes gales si et vas carregant a la gent més potent. Clar, Perdó. però és I que van quedar segons igualment, perquè va guanyar a Tu cara me suena. Aquesta és la meva Però teoria. és que tu ara fas fora la lluna i a ningú li importa. M'explico. En canvi, fas fora el Frederic i Catalunya es revoluciona i la gent per fi parla de tu i del teu programa. Frederic, no sé si ens veus més enfadats del que hauríem d'estar amb Eufòria. Com ho veus, això? A mi m'encanta perquè és com estar... O sigui, ahir vaig estar amb la meva família, no? Van venir els meus cosins, els meus oncles i tal, i deien hipòtesis com les vostres, així... I Estem acabant amb les existències de paper de plata de Catalunya, Ja no? vindràs, ja. Però, Frederic, oi que no ho entén el teu entorn? No entén el que ha passat. Bueno, hi ha opinions de tot, però sí que els hi va jugar moltíssim, la veritat. Clar, una cosa és que tu ho acceptis molt esportivament, perquè ja hem vist que ets un tio molt educat, És un tros que de tens pa, bones Frederic, ets paraules... massa boig, massa Ets bo. molt bo. Però ha sorprès a Catalunya, i ara ho comentarem, però a mi també m'ha sorprès molt que en la votació final no va ser una votació molt ajustada. Vull dir que, no? Alhora, un 60... 5? Contra... Sí? Sí, Jo no ho al vaig contrari, acabar va d'entendre. ser- 30 i pico. A mi em va sorprendre molt i vaig pensar, I saps Catalunya, què va passar? estàs fent? Catalunya estava dormint, i parlo per mi, perquè em vaig dormir a mitja gala quan encara faltaven 3 persones per actuar, obro els ulls i dic, ostres, però què fan el Malbert i la Nadine aquí a la tele? Que m'he saltat tota la gala. Miro, qui han fet fora? I dic, en Frederic. Un mal somni. Que no Votació Maria Frederic. On és el meu vot? Que em deixin votar per correu. Analitzeu el vot per correu, sisplau, el vot en diferit, perquè és que molta gent no van poder votar. Però és aquesta nominació tan complicada. Vull dir, jo tampoc hagués sabut a qui votar. A mi m'agrada molt la Maria. Clar, És és que molt aquest és el favorita. problema. I també és veritat que a Catalunya ja sabem què passa, eh? Poses una noia perfecta amb els ulls blaus i és que... Com funciona? Les Però és àvies que no ho poden una evitar. cosa, en Frederic va ser el favorit del públic fa poques gales. Vull dir, aquí no s'ha entès què ha passat. Frederic, en el Perdona, moment que... I l'altre és que ens creiem, ara se suposa que ens creiem lo dels vots. Uns vots que, mira, ho diré ara mateix ja en antena. gastarem que tot el si paper vols de plata votar- de Catalunya, que si- eh? No, això és informació, no opinió. Que si vols votar 15 vegades, votes 15 vegades. I si vols votar 100, votes 100. Perquè vas entrar en el link, refresques la pàgina i tornes a votar. Quina serietat té això? Per mi cap. És que és molt És poc de veritat, sèrio. això. És real, això. I un dia hem de parlar també de... de- a la tarda vols votar 15 vegades al Frederic i ho fots. És una vergonya. Hem de parlar de l'Albert, també, del jurat, que va fer un... Mira, aquests sí que tenen paper de plata, potser, eh? En parlarem, del jurat. Com has viscut aquestes 48 hores post-eufòria? Molts missatges de WhatsApp, què et diu el teu entorn, què diuen els teus excompanys? La veritat és que pot semblar una cosa molt, molt rara, però crec que han sigut un dels millors dies de la meva vida. O sigui, tot i marxar el divendres, mai havia sentit tant de suport i tant de recolzament. Jo el divendres vaig estar content i vaig estar a gust amb la meva actuació, amb com em vaig comportar, perquè al final vaig ser jo mateix, i sí que és cert que, bueno, he sentit un amor increïble de moltíssima, moltíssima gent, i això ho agraeixo moltíssim. Ai, per favor. T'has liat amb algú? A veure, un moment, quan portem 5 minuts d'entrevista. Mira que havia fet un discurs Sí. maquíssim de persona preciosa i va i li fots aquesta pregunta. Sí. Això, he aprofitat que estava sensible. No. Toca al final, Toca això, al no final. ara. Anem a Disculpa, m'he posar... equivocat amb timing. Anem a Disculpa, aguantar Fred. aquest moment Tranquil·la. bonic que teníem amb la cançó. Una cançó pels teus ulls, per aquí enmig de tants esculls. És fàcil la teva guia. Rosó, rosó, llum de la meva vida. Ha estat la
teva millor actuació, aquesta, Frederic? No sé si ha estat la millor, però sí que per mi és la més icònica, no? Rousseau és un tema que és increïble i... Què més puc dir? No s'ha fet ni una mica de vergonya aliena. Sabeu allò dels artistes que diuen ai, tan raro veure'm, tal, el tio s'ho estava disfrutant. Però és que lo injust que és que et donessin aquesta cançó a la primera gala de totes. Per què injust? Perquè si li haguessin donat a l'última, les votacions haurien estat diferents. És que Estic d'acord creu-me És creu-me que que la seria tria de així. cançons Les marca cançons una influeixen mica- moltíssim sí. al sentit del vot. Els dos últims temes que li han tocat no l'han afavorit gens. Què creus, Frederic? Que per almenys els he pogut cantar. És que Saps? És que no tindrem el titular, Positiu. avui. Positiu. Avui no hi haurà És que és titular veritat, amb en Frederic. jo estic molt agraït de per almenys poder haver mostrat aquesta part, tot i que no és per res el que jo vull fer amb el meu futur musical, però per almenys he pogut mostrar això i he viscut uns moments increïbles. El Frederic no ens ho ha dit, però és el fundador de Mr. Wonderful. És l'única explicació que li trobo. Escolta, Roger, has anat a buscar ja el teu DNI català? No ho saps, que gràcies a la versió de Rousseau que va fer el Frederic ara som un estat independent? És el nou himne de Catalunya, no? Aquesta cançó. Que es presenti les eleccions del mar. Avui estàs fent unes aportacions que a mi m'enganxen a contrapeu totes. Però bueno, molt a favor d'aquest DNI, si és que ja Frederic, per tant, existeix. tu no vols enfocar la teva carrera cap al líric, no? No, per res del món. Jo crec que el que vull fer exactament no ho sé, crec que soc... el meu punt fort és el fet de composar i el fet de cantar els meus temes. La veritat és que m'agobiaria pensant que només em centro en un estil. Vull fer de tot, coses que encara no s'hagin fet i vull demostrar en un futur. Això què vol dir? Que en els pròxims mesos ja començaràs a escriure coses en una llibreta, ja trucaràs a algú per començar a gravar coses, a experimentar? No, tinc moltes coses ja gravades i que estic gravant. Jo els divendres acabava la gala, anava cap a llançar, arribava a les 4:30 i a les 11 ja estava gravant amb el productor noves cançons. No para, quina màquina. Mare de Déu, mare de Déu. Mira, més actuacions teves. Dimmi perché quando penso solo a te. Dimmi perché quando amo solo te. Tu l'endemà de les gales, Frederic, encara que estiguessis allà amb el teu productor fent cançons, revisionaves una mica com t'havia anat el show? Jo crec que a vegades és impensable, no? Fer-ho. Jo crec que, tot i que dius, bueno, intentaré no mirar què es comenta, intentaré no tornar-m'ho a mirar massa, perquè ho acabo de viure i és com... Però sempre queda allò de dir, ostres, vaig a mirar una mica a veure què hi ha per aquí, què hi ha per allà. Perquè una cosa és com ho vius en directe, des de l'escenari, i l'altra quan ho veus realitzat i a més per la tele, que a vegades potser millora i tot, no?, de com tu has viscut a l'escenari. O al revés, no ho sé. Sí, bueno, jo crec que a gust no he pogut sentir a gust a cap actuació perquè sempre tens el cap que juga a la teva contra, no? Que a vegades t'impedeix poder viure el present i viure el moment i això, però la veritat és que estic molt content després d'haver vist les actuacions, és com... estic satisfet. I el jurat què? Queda què? És a dir... No, S'ha acabat el diem noms, positivisme, ho noto. noms i cognoms. Sí, a veure si tens bona relació, si has après del que t'han explicat, si has trobat a faltar, que aquí ho hem comentat alguna vegada. Aquí hem trobat que a vegades són poc tècnics, que donen unes opinions Per o uns culpa missatges. de l'Albert Sala i del seu missatge a toc d'atenció, aquest senyor està fora. És així. Sí. És així. A I ell veure, ho sap. Jo, és que clar, no vull... En plan, no sé si semblaré fals o no, però és que la veritat, jo a l'Albert Sala i a la Carol o sigui, tinc una apreci i un respecte... Pobre molt Sí, Alfred. Què ha no, passat home. amb l'Alfred? Pobre Alfred. A mi, jo la veritat és que són persones que m'han, o sigui, a nivell humà m'han transmès molt, tant ell com ella. I bueno, no sé. Però no acaba... és veritat, no has dit l'Alfred. Això és per alguna cosa que... Creus que tens opinions potser una mica diferents a nivell musical? Bueno, crec que no he simpatitzat, o sigui, em cau bé, però no he pogut tenir aquella connexió... No has Vale. connectat amb No he l'Alfred. connectat, crec que no m'ha acabat de connectar a nivell emocional. Hauries agraït potser més una Helena Gadel, al jurat? No, ha anat perfecte. A tal l'Helena com li ha hagués anat. encantat en Frederic. S'hagués No tornat t'hauria boja. nominat mai, mai de la vida. Hauria sigut el seu protegit. Se l'enyora, i no és broma, eh? No, t'enyorem. If I could turn back time, if I could find a way, I'd take back all the words
instead I've hurt you. Aquesta és una cançó de la Cher. Va ser a la Gala 2 que la vas interpretar. Exacte. Una gala, anava a dir especial, però potser més difícil que especial, perquè hi havia el públic. Sí? Què va passar? Com ho vas viure, això? A veure, hi havia els teus millors amics, hi havia una amiga que... Bueno, sí. La teva parella fins feia uns dies. Exacte. Et van dir qui serien? Et van demanar permís per venir-te a veure? I tant, i tant. I jo encantat de que vinguessin. De fet, quan anaven a venir encara no sabíem que la relació acabaria. I bueno, això. Però sé que pot costar entendre, no?, el fet de que dius, ostres, acabes de tallar i et venen a veure. Jo sempre al teu equip. Benvingut al món de la Laura Grau, exacte. Aquí en aquest equip ningú està d'acord amb mi, però jo penso que és el més natural. Exacte, o sigui, quan tu estimes de forma genuïna una persona, independentment que la relació acabi o tingui camins diferents, te l'estimes igual, no? Vull dir, si no ha passat res greu entre els dos, no passa res. Però això no vol dir que no sigui molt dolorós i que de vegades també necessitis posar distància i no passa res tampoc, que hi hagi d'haver totalment, contacte zero. cadascú té els seus temps i les seves... Cadascú se sap lo seu. Sí. I en Frederic clarament no es fa mala sang de res, eh? No, realment la filosofia... Hauríem d'aprendre tots una mica més de tu, sobretot els que tenim tant verí dintre, tu i jo, Juliana, que tenim un verí que si ens mosseguem la llengua ens enverinem. Jo a vegades estic dormint i m'ofego amb el meu propi verí. Clar, és veritat, una mica. Va, anem a posar les 4 millors actuacions de la gala segons aquest programa, segons les votacions que jo demano pel WhatsApp del programa. Espero que hagis posat en Frederic, eh? Hem votat molt aquesta setmana. En posició número 1, amb tots els vots que hem fet aquí, no coincidim amb res amb el jurat d'Eufòria, perquè és en Frederic. Maybe I didn't treat you quite as good as I should. Maybe I didn't love you quite as often as I could. Little things I could say and done, I never took the time. Tu vas passar bé cantant-la? És un tamacle descomunal, aquest. M'ho vaig passar molt bé, molt bé. I estic molt content d'haver pogut fer la meva versió, tot i que no els hi va acabar d'encaixar. Dic, és que clar, jo sóc jo mateix i després van dir que això els va tirar una mica enrere, no? Però... Clar, ells potser s'imaginaven la típica versió clàssica com molt acústica, no? I amb no tanta festa, potser. I aquests ballarins no que tenien... s'aclaren gens. Què vol el jurat? El jurat no vol un artista que tingui segell propi com el que el tens tu, Frederic? Què volen? Algú que sigui capaç d'adaptar-se a qualsevol cosa sent una mica impersonal? Home, en Lluc també el van fer fora per això, per exemple. Perquè era massa excèntric. Però en Lluc desafinava. I en Frederic és que les clava totes. I només per això és que no pots fer fora algú d'un concurs musical, algú que les clava totes i que és brillant i excel·lent. Que era per causar polèmica 100%, és que estic sempre... Se'ls en va anar de les mans, Se'ls en va anar de les mans, clarament. És el que penso jo. I torno a repetir que no em crec res de les votacions, que són inventades, que la Marta Torneu improvisa. No, home, no, fotem. Frederic, a tu et consta si hi haurà gala de repesca de veritat? Jo crec que no. Van dir que no, en principi. Llavors, jo seria l'últim en enterar-me, això us ho asseguro. A veure, més votacions que hem fet internament. Vinga, també ens ha agradat molt, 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 tot i que crec que la cançó la favoria salvatgement, en Lluís. I know you love me, I know you care. You shout whenever, and I'll be there. You are my love, and you are my heart. And we will never, ever, ever be. Mare de Déu, com fa l'amor amb la mirada en Lluís, eh? O sigui, aquest pla de càmera que no el posin mai més, perquè no pot ser. Tot Catalunya prenyada. Baby, que jo vaig trigar una estona a saber quina era, perquè tan lenta i amb guitarra, dic, em sona molt, però no sé quina és. Però mira, aquí per fer una versió sí que ens agrada. M'entens o no? Que sí? Sí, que els criteris no van sempre al mateix lloc. No. A més, el Lluís, perdona, però està jugant amb avantatge. És com si n'és dopat. Primer de tot perquè està totalment enamorat. Cosa que ja ens fa estar molt més actiu, molt més despert, molt més animat, amb moltes més ganes de la vida. Jo crec que és al revés. Aquesta cançó, per favor, és com si estàs fent una marató i tu vas amb bici de baixada. Sí, això és veritat. A mi em va agradar molt l'actuació. A mi també. Jo estic a dintre encara del barco del Lluís. Com la vas viure des del plató, Frederic, l'actuació d'en Lluís? Jo encantat, va ser una versió supermaca. També va jugar amb els tempos, no sé si us va fixar que va començar més lent, després va anar més ràpid, després tal. Mira, aquestes coses jo són les que trobo a faltar que m'expliqui el jurat a vegades. Totalment. Això que tu estàs comentant. Perquè com que musicalment hi entenem poc, des de casa, a vegades dius, hosti, que m'expliquin detalls per poder jo valorar... I mira que tens 3 perfils que et podrien fer aquest comentari. Sí? 3 perfils diferents, no te'l fa ningú. Ningú.
Per tant, i la guitarra bé, vull dir... De tot Molt bé, va. jo crec que en Lluís és una persona que a dalt de l'escenari creix. S'ho passa molt bé i això, al cap i a la fi, és crucial. És el típic artista que quan el veus fora de l'escenari sembla que s'hagi tret la capa de superheroi i penses, quin flop, no? Com que És una persona normal, no? L'efecte escenari el fa tan gran que després t'imagines algú que realment no es pot aguantar. Bueno, perdó, No, ara de cop i volta bueno. m'ha vingut aquesta inquietud. Jo estic a favor de que han afavorit en Lluís, perquè crec que la lluna els ha sortit una mica el tret per la culata perquè volien rebentar-la i la tia ho va defensar increïble, to be loved. Girl, I bet you have a panic attack. I did the work, it didn't work. The truth it hurts, the then it hurts. The love it Dobby, she was not a fan of it. I'm good with my friends, I don't want a man, girl. I need my bag, I want to find to be here alone. Know the hand, I know my words. And now he calling me, wait till I feel like this. What's happened to me? Oh, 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 am I ready? Per mi, la sorpresa de la nit. És que ho tenia- L'actuació de la lluna, no? Ho tenia tot en contra. Aquest vestuari, aquí se li acut. A la perruquera l'haurien de tancar a la presó. En quin moment li fas un pentinat a una nena de 16 anys que li faran bullying al col·le amb aquest pentinat? La coreografia que començava també tipus robot, com en Julien, que no sé què els ha agafat aquesta setmana pel món dels robots, a la gent Hi ha hagut de molt ballarins. robots, de coreo. I que la cançó és molt complicadeta i la tia jo crec que la defensa molt, molt, molt bé, Vull dir, sorprenent. No hi estem tots d'acord, em sembla, amb la lluna. Tu, Marta, no l'has És votat? una- és- Clar, és no, que jo és veig que- les votacions. No, que Roger, feu. és que aquí estava dormida jo. Jo això m'ho vaig perdre. Imagina si em va cridar l'atenció que jo em vaig quedar dormida. Jo és que penso que la lluna l'haurien de fer fora més que res perquè pugui acabi acabar-se de l'ESO. treure el curs. Sí, És que no hauria d'haver Em entrat. Em fot Però ja ho patir sabem. aquesta nena. Frederic, Però bueno, ho acaba defensant, eh? Com has vist la lluna dintre el concurs? Perquè sí que és la més jove de tots, menor d'edat. Vaja. La Lluna és una preciositat de persona. El potencial i el futur que té aquesta noia amb la seva veu és algo brutal. La Lluna és un amor. Veurem a veure fins on arriba, perquè ara sembla que passa el seu millor moment, la lluna dintre el concurs, després de patir durant moltes setmanes. Ja que hi és. Persona Le- polèmica, ara. Sí, l'heu votat molt. Jo no. Jo tampoc. La Marta i jo, Jo moltíssim. Ja Per mi, sé. ara, el meu guanyador. i l'Aina també. I tu, Juli? Hi ha aquí una sensació rara d'amor-odi. Posem-la i debatem. Ute, papa, ute. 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 Una cosa és que ens agradi molt Mira, un concursant. mira. L'altra, dir que aquesta és una gran actuació. No, i et diré més. El favorit de la nit. Sí. Que ningú li va robar la cadira després a aquest senyor. Em Laura, sembla bé. Em sembla bé, ho sento. Laura, a veure, tu que Noia. toques la guitarra i que també saps música, com Sí, m'estàs dient que i que aquesta saps persona és la afinar. que ho ha fet millor aquesta nit? Jo crec que hi ha un tema de carisma i de personalitat amb en Julien que és el que fa que li posin la cançó que li posin, diguis, és que te'l compro, és que sí, Però és mira, que com es una mou, cosa, com al moment de pujada de la cançó, que era, no?, com peta la cançó del Papaute de Stromae, ell feia un moviment, així com amb els dits de pistoler, que la gent aplaudia com si estigués fent un breakdance o el dance break de la Chanel Slomo. Però és que per mi és la Perdona'm, gràcia. només estava movent els dits. Jo crec- Aquest noi només movia els dits i no s'hi val que els nois els hi posin coreografies tan fàcils Això i t'ho les dones compro. no. Home, ja. Això t'ho compro, Jo però... penso que la Laura i jo el problema és que ho veiem tot amb les ulleres, igual que molta gent ja s'ha demostrat en aquest país, que ens agraden els nois raros. A mi un noi raro amb aquest nas, aquest accent i fent això dels dits em funciona, però tot i així objectivament veig que aquesta no és la millor actuació de la nit. Gens. Però puc entendre el teu punt també de que aquest noi és un noi atractiu. Jo veig que aquest noi m'enamoraria. No cridem, Jo crec no que cridem, és no cridem, sent jo no millor cridem. que ell, perquè Però és que tu però ho poses... penso, em destrossaria la vida. Però això no és first dates, és eufòria, amigues. Home! No, però hi ha una cosa que no es pot aprendre, Que tio. canviant està la Un Núria moment, Marín. silenci. Frederic, disculpes, perquè això se'ns està Jo m'estic anant de deixant les de mans. riure. Ha sigut Ah, brutal. Tu t'has enamorat una mica d'ella o Com? no? D'aquí. Ara, Escolta'm, com viviu des de dintre el concurs Sí. que hi hagi una gent completament sonada, com som nosaltres, que perdem els papers cada dilluns discutint-nos pel que veiem? Home, et diré que el principi és una mica impactant, perquè ningú ens prepara per això. I les primeres vegades estem, ostres, estan dient això, estan dient l'altre. Però després t'acostumes i jo crec que us trobarem molt a faltar. pots venir quan mono. vulguis, Frederic. I després lo difícil, i això ho han explicat els concursants d'Eufòria, és justament adaptar-se a l'altre, eh? Perquè la gent deixa de parlar de Que tu, no et la facin gent no et cas. convida i ningú... Ja. Vull dir que això passa també.
És l'altra cara de la moneda Però, d'Eufòria. Frederic, a tu sempre et vam defensar, eh? Sí, Moltes gràcies. La veritat. Sí, sí. Escolta, mira, anirem a publicitat un moment, I perquè després ens evidentment... expliquen qui s'ha liat amb qui, perquè jo tinc un caos ja. Serà l'última pregunta. Tu sí que estàs liada. Que diuen que en Lluís i la Misty. Sí. Mira, el Lluís i la Misty A no veure, s'han ni vist. Perdona, has vist coses No tu allà s'han ni dins? creuat. El Lluís no sap que la Misty està a Eufòria. però si ho va dir ell, tia. Va T'he demanat... mentir. Calla, t'he demanat en Frederic. Tu has vist alguna cosa allà dins? Jo em sap greu, tenia els ulls tapats i soc molt millor. Amb els ulls emmanats, tot és Exacte, exacte. Com t'ha de dir alguna cosa, aquest Angelet, per favor? Ara tornem, Frederic, i sabrem les cançons que hauran de defensar divendres que ve, que volem saber la teva Que opinió, guai. de veure si els hi encaixen o no. Que se'n vagin a prendre pel sac les penes i les ansietats. Menys a 2 minuts arribem a les 2 del migdia. Avui estem comentant Eufòria amb en Frederic, l'expulsat de l'última edició. Mira, Frederic, aquesta cançó Seguirem ballant és la que defensarà en Julien a la propera gala. Li veus o no li veus? En Julien és un tio que pot fer qualsevol cosa. És un crac en tot. Molt bé, no es mullarà. Jo dic que el posaran a zona de perill. Jo crec No, que no, serà no. complicat, sí. Algú haurà de cantar Serrat i serà la Valeria. Para, que el bosc ja no és el bosc. No m'ho puc creure, la Valeri l'ha donat una cançó en català. Què ha passat, un estel fugaç? O què? Ja en va cantar una, eh? Els teus ulls, d'Alfred Garcia. Només una en tot el concurs, eh? Cada sí. setmana fent coses del seu estil. Aina da Silva, Jennifer la López. I la Misty Rihanna. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Va, T'ha agradat algú o Unes no? ganes de veure la Misty cantant aquesta cançó. Però t'ha il·lusionat algú o no d'Eufòria? Algú que un dia te n'hagis anat a dormir i has dit, hòstia, que m'agrada una mica aquesta persona, quin susto. De què? De com ha cantat? No, de No, de dir, ai, potser ens hem de morrejar. De feeling. De feeling, Jo- de connexió. Entenc que és el teu treball, però... Pobre però Frederic. està sent difícil per tu, ho sé, però... No. no. És que ens passa que també se cree el ladrón que todos son de su condición. Ens fem ullats amb tothom aquí dins i llavors ens pensem que tothom pensa així. Una I edició Et amb... dic jo que aquest s'ha fet amb ullats amb pocs tothom de petons. l'edició. Bueno, Exacte. va. Vinga, deixeu-lo parlar també, sisplau, per acomiadar-se. sí. Frederic, moltes gràcies, enhorabona i esperarem les teves cançons. Gràcies a vosaltres. Molta sort i èxits. Moltíssimes gràcies a tots.